veure, Messi ha dit moltes vegades que ell vol acabar la seva etapa professional al Barça. Per tant, el que sí puc dir és que he parlat amb Koeman algun d'aquests dies, més estem parlant amb ell per la negociació, i Koeman està dient que el seu pilar del seu projecte és Leo Messi. Els diners hi són, el Barça té diners, el Barça té un altre problema, no és un problema de diners, el Barça té un problema de que li passa a molts clubs, que és de la massa salarial. Tenim uns límits salarials en funció dels ingressos, i el problema que tenim és que el Covid ha fet que els ingressos dels clubs es redueixin moltíssim. Per tant, s'acosten els límits salarials que els hem de reduir. Per tant, no és un tema de falta de diners, sinó és un tema de límits salarials. Hem de reduir les masses salarials que té el club ara per poder portar nous futbolistes. No podem incrementar-los perquè els ingressos, degut a l'efecte Covid, han baixat.